Benvinguts altre cop al programa del Paisatge a la Taula. La recepta que cuinarem avui, com us vaig comentar, és a base de blat de moro i també posarem bacallà. Bé, avui em torna a acompanyar el nostre cuiner, en Joan Massagú. Hola. Què tal, Joan? Molt bé. Sí, preparat per cuinar-nos altra vegada? Doncs avui, com has dit, farem una recepta amb blat de moro i dintre dels ingredients doncs, hi ha una brandada de bacallà amb una pasta de full, no? Ve a ser 1.000 fulls de brandada de bacallà amb blat de moro. Doncs vinga, necessitem, comença a dir els ingredients. Oli de girassol, bacallà, un gra d'all, blat de moro, pasta de full, una mica de sucre, una marmelada de tomata de la fageda i una pasta d'olives, una olivada, i una mica d'oli d'oliva. Si et sembla, doncs començarem per confitar una mica lleugerament el bacallà. Sí, sí, tu mateix. Vale. El que farem doncs, serà tallar un gra d'all petit, que serà el que incorporarem dintre la brandada de bacallà, que elaborarem una brandada de bacallà amb bacallà i oli de girassol. Molt bé, sí, res de patata, res de llet i sense introduir cap més ingredient. Autèntica, sí. No? De bacallà, de fet, amb l'oli de girassol sí que la gent doncs, el renuncia bastant. De fet, l'oli de girassol cru, vull dir, com farem ara, és bo, que també té les seves propietats de vitamina E. El problema és quan doncs, fregim amb oli de girassol. No, i el fet de fer una elaboració com aquesta, que no introduïm cap altre ingredient, no? Que a vegades ens acostumem a fer brandades que hi hagi molts altres tipus de, això com deia, no? La patata, o la llet, o nata, o qualsevol altra cosa. Hem de pensar també que amb un bon bacallà, amb un bacallà, podem fer una molt bona brandada i ens absorbeix molt d'oli. Per tant, podem fer en aquest cas 200 grams de bacallà amb uns 200-300 grams d'oli de girassol, obtenim molta quantitat de bacallà. De brandada, perdó. Sí, sí, sí. No, i a més és un producte que sí que hi ha l'oli, però sempre aquí quan cuinem i sí que presentem plats que hi ha greixos i que hi ha sucres, però jo sempre dic que és la ració que mengem, la mida, que de fet inconscientment mengem masses quantitats del que hauríem de menjar, però llavors ho reduïm les mides. Per un altre costat i ja està. Així, que tinguem gana per tots els àpats, eh? Això de que a vegades els Nadals doncs, es dina i llavors no sopa, això vol dir que el dinar ja has menjat més del compte i que no has fet exercici i encara estàs tot el dia païnt, eh? Vale, doncs per una banda aquí el que fem és confitar una miqueta els alls, eh? A foc suau. Vale? No ens interessa que se'ns aurin, sinó ens interessa que ens agafin un punt de color i prou. I després el que fem seguidament i afegim les pells del bacallà. Vale? Hem separat la pell del bacallà del que és pròpiament la part més carnosa del bacallà, perquè la pell el que ens fa és ens deixa anar tota la gelatina que té el bacallà per després ajudar-nos a que tingui molta gelatina el bacallà per fer una bona brandada, no? Perquè quan emulsionem l'oli amb el bacallà doncs ens quedi una brandada molt més cremosa. Ah, i és una de les parts que de seguida tallem i la partem, no? Doncs no, en aquest cas, moltes vegades el que fem és incorporar més pells de les que toquen per fer el bacallà. Sí, ja aquí. Va, doncs això, el que anirem fent és foc suau, eh? No ens interessa que ens quedi molt cuit, no, sinó que ens vagi fent a poc, que se'ns vagi deixant anar aquest greix que té, aquesta gelatina, i que ens quedi doncs, tot el plat. Però, Joan, la pell anirà triturada, també? Sí, sí, sí. Ah, val. Tot va triturat. I pensava que era només perquè quedés més... Tot anirà triturat. Vale. Quan tenim això no hi hem posat sal? No, no hi posarem sal, doncs, perquè el propi bacallà ja té prou sal. Tot i això, doncs, cal de salem, però ja és un aliment... Bé, i a l'hora que estem elaborant la brandada també la podem provar i si veiem que ens falta un punt de sal, hi afegim un punt de sal. És clar, la sal és una de les coses, com quan cuinem, o un en posa més, l'altre no en posa... Sí, això també ja va de bé, segons gustos, eh? Sí, i a vegades també quan ens anem a fent grans,
notem els gustos més, forts. Llavors doncs, hem d'intentar que encara reduir encara més aquest aport. Vale, doncs ara el que farem serà agafar la pasta de full. Vale. L'estendrà sí. amb el rodillo, l'estendrem... amb el rodet, no sé com hi dieu. Sí, de moltes maneres. No, sí. L'estendrem una mica i el que fem aquí és incorporem la farina de blat de moro per sobre. O sigui que deixi... s'ha d'empapar o ell sí. mateix? Vale. I el que fem, doncs, això s'impregna dintre la pasta de full. Vale. Té alguna funció aquí, el blat de moro? O... Bé, bàsicament el blat de moro, doncs, això, intentar adaptar receptes a productes nostres, a productes molt autèntics aquí de la Garrotxa, perquè això, no? Doncs perquè ajudem doncs, entre tots una mica, ja sigui la pagesia, ja sigui amb nosaltres mateixos, de fer productes i receptes més pròpies aquí de la Garrotxa. No, i el blat de moro que antigament doncs, es feien les farinetes, que per la gent pobra, no? Sí, sí. I ara doncs, vale. podem fer aquests plats més elaborats. I el que fem doncs, serà tallar unes tires, vale? Perquè això ens serà el mil fulls. Vale. El restant el traurem. El que farem doncs, serà punxar-lo lleugerament, vale? Perquè ens interessa que ens pugi, però tampoc que ens pugi molt. I ho fa servir com un entrant? Com una sí, això ho podem fer servir com una tapa, com un primer plat, o inclús, segons el que mengem de primer, com un segon plat. Totalment, que avui sí, dia... avui dia tots els... Els deuen canviar. Sí. Jo soc d'aquelles que a vegades et demano dos primers, depèn de com vegi el dia. Mira que ho teniu ben diferenciat i encara nosaltres, els comensals, us barregem les llistes. Mira, ara com podeu veure, doncs, ha anat deixant anar aquesta pròpia gelatina i en el fons de la paella tenim tota la gelatina d'aquest bacallà que ha anat deixant amb el propi foc suau. Ens deixa anar, doncs, tot una aigua gelatinosa. No, totalment, que després, ja que ho has dit, quan ho emulsionem, ens ajudarà a lligar, perquè no posa res, ni crema de llet... No, doncs, ens ajudarà, doncs, a... Vale, tindrem això... Posarem... que se'ns quedi bé, blat de moro. Quan parlem del blat de moro, aquí has fet servir la farina del gra. Sí, i una altra cosa és el blat de moro que trobem enllaunat, Sí, és molt diferent. Al supermercat, o sigui, tant les propietats com a l'hora de cuinar no té res a veure. O sigui, aquí faríem servir una base doncs, de farina de blat de moro, que doncs, no hi ha gluten, tampoc, no, vale? No. Sempre i quan doncs, que estigui sempre marcat i que no hi hagi males manipulació. Vale, això, doncs, un cop ho tenim, doncs el que farem és posar-ho a coure al forn. Ho posarem aproximadament uns sí. 20 minuts. Vols posar-ho? Sí, jo mateixa. Aproximadament uns 20 minuts. L'alçada, anirem... Joan? Sí, està bé el... Aquí mateix? Sí. Ja. Aquests 20 minutets fins que ens quedi doncs, la part de sobre ben cruixent i la pasta de full doncs, hagi posat correctament. Per altra banda, anirem a posar el bacallà. A dintre el vas medidor, doncs, on triturarem. Ja fa olor ja del bacallà. Per fer la brandada. I el que farem doncs, serà incorporar i fer una emulsió amb el bacallà i l'oli. Oli de girassol, sí. Que també pel gust, no? Perquè si fiquem sí, un no oli... Sí, no ens interessa, doncs, aquí un oli d'oliva. Extra verge, no ens Primer interessa. Primer de tot, per què? Perquè ens matarà tot el gust de la brandada, ens matarà tot el gust del bacallà, però sí que l'oli de girassol, doncs, no ens proporciona cap mena de gust amb el en contra d'aquí del bacallà. Perfecte. Vols... Sí. Fica cap aquí, si vols, tu mateix. Farem un serà triturar una mica el bacallà. I començarem a fer l'emulsió. Sí. Vale. Un cop tinguéssim la brandada feta, el que farem serà estendre-ho amb una safata ben plana, amb un recipient que tinguem pla, perquè ens quedi la mateixa forma que hem tallat la pasta de full.
Val, doncs acaba sí, de triturar-ho. Sí, acabem de fer la brandada. Molt bé. Avui he vingut aquí al quiosc El Gurt, de la plaça Mercat d'Olot, on podeu trobar tot tipus de revistes, novel·les de butxaca, com també esdeveniments festius per naixements, per comunions, etc. I tenen un servei a domicili ecològic, doncs perquè van en bicicleta. Doncs hem vingut aquí al quiosc a buscar la meva revista preferida, Cuina, una revista mensual editada en català que és la tercera més llegida a Catalunya. Com podeu veure, doncs té una gamma àmplia d'alta qualitat fotogràfica en el qual també ens donen consells gastronòmics, nutricionals, com també una guia de restaurants doncs, per poder doncs, assaborir els nostres àpats més saludables. Així que us deixo aquí perquè veient aquesta carta tan immensa de receptes, me'n vaig a comprar i a cuinar. Vale, doncs ja tenim les passes a full cuites i per altra banda doncs, tenim la brandada de bacallà. L'hem posat doncs, en un recipient, d'aquesta forma doncs, que se'ns hagi quedat doncs, una capa ben fina, aproximadament fa un centímetre d'alçada, i l'hem posat a refredar a la nevera doncs, perquè ens quedi ben compacta i ben assentada. Per l'altra banda, doncs, per decorar el plat tenim una melmelada de tomata i una olivada. Una olivada doncs, és una pasta d'olives que hem fet nosaltres amb oliva negra sense pinyol. I el que fem doncs, amb l'oliva negra sense pinyol la triturem fins que ens quedi doncs, una pasta d'oliva. Ben fàcil, sí. Joan. O sigui, de fet, és tenir el turmix, els ingredients, com sempre, i ja triturar. Vale, doncs anirem per muntar el plat i el que farem, doncs, si cas només en muntarem un, obrirem la pasta de full per la meitat. Això és de manetes, eh? Obrir això. Bueno, no? És... perquè ens quedi doncs, aquest... Jo ho veig aquest, tot així més difícil. Aquest mil fulls. Vale. Tallarem doncs, un rectangle de la mateixa mida que la pasta de full. El farciment, eh? Sí. Amb el bacallà, doncs el peix blanc, doncs, que també ens aporta proteïnes. El posarem al centre i el taparem amb la part de... Llavors, la pasta de full és freda, eh? Sí, sí, sí. Sí. No és un plat... El podríem fer igualment amb temperatura, podríem donar-li temperatura i no passaria res, però bueno, en aquest cas doncs, serà freda. Bé, el que farem doncs, serà completar amb les marmelades de l'olivada. L'olivada aquí també ens donarà un punt de gust, un punt de potència de gust amb l'oliva negra. No, de fet, les olives és l'excés de sal, però que també tenen sí. Les seves propietats. I la marmelada de tomata, doncs, que ens acaba de... Sí, quin contrast de gustos, d'un gust, doncs, més dolç. No. Una mica per sobre. Cada plat que ens prepareu, ho supereu, eh? I una mica... Qui podria fer doncs, el mil full, barrejar olivada amb, bueno, intentem, amb doncs, confitura això, no? I no ens oblidem de la farina de blat de moro. Intentar que en un mateix plat doncs, hi trobem diferents gustos, no? Com aquí el bacallà que ens donarà aquesta potència de més a gust, amb l'olivada, però en contra tenim la marmelada de tomata que ens donarà aquesta dolçor i ens donarà un altre gust al plat. Perfecte. Doncs per fer aquesta recepta doncs, ens anem a fer la llista d'ingredients i a fer la compra. Molt bé. Joan, veig que ens has preparat ja aquest entrant, com li vulguem dir, sí, primer, sí, sí. Segon plat. Bueno, i també, no?, el que dèiem, una manera diferent. A vegades ens imaginem una pasta de full, sempre és de postres, dolça. Bueno, doncs aquí tenim una pasta de full salada. No? Amb un puntet dolç, un per puntet això, dolç. De la confitura de tomàquet. No ens oblidem doncs, de l'ingredient també de la farina de blat de moro d'aquest plat, que en Joan sempre cuida molt bé doncs, els productes típics de les nostres terres, de la Garrotxa.
El pròxim programa, Joan, ens farà com un guisat de vedella express. O sigui que alerta, doncs en el pròxim programa aviam quina receta farem. A mi m'agrada molt provar les coses, perfecte, eh? Va, anem a provar. Doncs que vagi molt de gust i fins al pròxim programa. Que vagi bé.